Hola, en aquest vídeo practicarem pranayama, el control de la respiració o el cultivar la respiració. Llavors aquesta petita seqüència et pot servir per totes les seqüències que farem o alguna seqüència que fas on no hi ha pranayama, o també sol, si un dia vols practicar una mica de pranayama com una preparació per una meditació, simplement per calmar, per estar una estona amb tu, aquesta pràctica serà meravellosa per practicar això. Llavors comencem tancant els ulls, buscant una postura còmoda. Pots fer-te servir qualsevol ajuda que necessites, un coixí, una cadira. Pots practicar-ho amb la paret si un dia estàs cansada. I comencem aquesta pràctica amb 3 respiracions, inspirant profundament pel nas. Exhales amb la boca oberta. Fas 3 respiracions d'aquesta manera. Inspires profund pel nas. Amb la boca oberta exhales. Deixes anar l'aire lentament, lliure, sense preocupar-te de fer-ho bé. Simplement exhalant relaxes una miqueta i comencem a centrar-nos. Una última. Molt bé. Segueixes respirant pel nas. Aquesta serà la nostra manera de respirar a través del nas. Observa com és la teva respiració en aquest moment. Observa també un moment la teva postura, si sents que tens una bona base amb la postura que has agafat. I observa com amb cada respiració, amb cada inspiració, la teva esquena té tendència a créixer, a estirar-se sense forçar. Simplement amb la inhalació sentiràs una energia que tira una mica amunt, mentre que amb l'exhalació hi ha una energia que et fa connectar amb la teva base, que et fa relaxar la pelvis. Quan et sents preparada, preparat, que la teva atenció està ja una mica més cap a tu, cap a dintre, llavors comencem amb la primera tècnica, que és Viloma Pranayama, que vol dir a contracorriente, perquè el que farem són pauses amb la inspiració. Es pot fer també pauses amb l'exhalació, ara només practicarem pauses amb la inspiració. Relaxes el cos, comencem a fer una respiració normal, natural, inhales, exhales, i comencem. Inhalo, a mitja capacitat faig una pausa, inhales més, exhales. Seguim, inhala, inhala, exhales tranquil·lament. Inhalo, inhalo, exhalo tranquil·lament. Molt bé, segueixes 3 més, inhalo, inhalo, exhales. Inhalo, inhalo, exhalo. Inspiro, inspiro, exhales. Molt bé. Fem una petita pausa descansant. Pots tancar els ulls, relaxa un moment tota la teva musculatura que sents a l'abdomen, la musculatura de la respiració també. Busca la teva respiració natural en aquest moment, descansant l'esquena. Si sents que ja s'ha agafat una mica de tensió, que pots passar amb el pranayama. El que busquem és desfer la tensió, no agafar més. Molt bé, ara farem el mateix pranayama, Viloma Pranayama, amb 3 inhalacions. 1, 2, 3. I exhales tranquil·lament. Intenta amb l'exhalació de relaxar, suavitzar a l'abdomen. Comencem. Inhala, 1, 2, 3. Exhales mica en mica. 1, 2, 3. Exhalo mica en mica. 1, 2,
3. Exhalo. 1, 2, 3. Expiro. 1, 2, 3. Exhalo. Intentant de fer les respiracions uniformes. 1, 2, 3. Exhales. 1, 2, 3. I deixo anar 3 més. 1, 2, 3. Exhalo, molt bé. 1, 2, 3. Exhalo. Última. 1, 2, 3. I exhales. Descanses. Observa si has agafat tensió. Relaxa-la amb una exhalació. Relaxa la cara també, una cara amable. Sempre volem practicar amb amabilitat, amb compassió, amb connexió, sense rechazar qualsevol cosa que es pot presentar. Estic present completament. I observes com et sents en aquest moment, com et trobes. I seguirem amb la segona pràctica de pranayama, amb el Nadi Shodhana, la respiració alterna. Farem 9 voltes. Una volta és inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. Aquesta respiració Nadi Shodhana ens ajuda a equilibrar els dos canals energètics del cos. Per això, després, molt sovint ens sentim més equilibrades, més calmades. És una bona manera per començar la pràctica, per començar una meditació. Llavors, comencem. La mà esquerra descansa en Jnana Mudra sobre el genoll. La mà dreta la posaré en Vishnu Mudra. El segon dit, o sigui l'índex i el tercer, el del cor, venen cap a dins i els altres els farem servir per tapar el nas amb el polze. La fossa nasal dreta, amb els altres dos dits l'esquerra. Llavors el que sortirà és un moviment, simplement vas girant la mà d'aquesta manera, el braç està relaxat. Comencem tapant la dreta. Inhales aquí. Tapo l'esquerra i exhalo per la dreta. Inspires aquí. Tapo la dreta, exhalo per l'esquerra. Inhalo. Dreta, exhalo. Inhalo aquí. Esquerra, exhalo. Això és una volta. Seguirem. Inspires aquí. Dreta, exhales lentament. Intentem de fer uniforme aquestes inspiracions i exhalacions. Inspires aquí. Exhales esquerra, segona volta. Inspires aquí, puraka. Exhales dreta, rechaka. Inspiro aquí. Exhalo esquerra. Inhales lentament. Intentem allargar una mica aquestes inspiracions. Exhales a la dreta. Inspires aquí. Esquerra, exhalo. Inspiro aquí. Dreta, exhalo. Lentament inspiro. Exhalo. Inspiro esquerra. Dreta, exhalo. Inspiro dreta, sense pressa. Esquerra, exhales.
deixant fluir, inspires aquí l'aire, canvia suaument com una onada, sense pressa, sense parar, inspires aquí, dreta, exhalo, inspiro, dreta, exhales, segueixes, inhales dreta, esquerra, exhalo, últimes dues, inspires esquerra, exhales dreta, inspires aquí, esquerra, exhales, i la última volta, inhalo tranquil·lament esquerra, exhalo dreta, inspiro dreta, exhalo esquerra i baixo aquesta mà, juntem aquí també Jnana Mudra. Pots tancar els ulls si els tenies obert i simplement observes. Tornes a respirar a través de les dues fosses nasals. Observa com se sent aquesta llibertat a la respiració. Imagina que tens tots els canals del cos oberts, sobretot els teus dos canals principals, Ida i Pingala, el canal solar, el canal lunar. Respires tranquil·lament. Observant la tranquil·litat, la calma del cos, la calma en la ment. I des d'aquí pots seguir simplement gaudint d'aquesta calma amb els ulls tancats. Pots seguir la teva pràctica d'asana o pots seguir amb el teu dia. Moltes gràcies. Om Shanti.